Ja. La colla gegantera de Piera dona suport a Esquefa, Ciutat Gegantera 2012. La colla gegantera de Vilanova del Camí dona suport a Esquefa Ciutat Gegantera 2012. La colla gegantera de Vilanova del Colla dona suport a Esquefa Ciutat Gegantera 2012. La colla gegantera del Bisbalet d'Igualada Dona suport a Esquefa Ciutat Gegantera 2012. La colla gegantera de Capellades dona suport a Esquefa Ciutat Gegantera 2012. La colla gegantera de la Llacuna dona suport a Esquefa Ciutat Gegantera 2012. Ara gravarem. Moltes gràcies a tots i seguirem en contacte per anar avançant amb aquest projecte de Ciutat Gegantera 2012.